ja tancarà l'ordre d'intervencions la Carla Limeres, nascuda a Barcelona, està professor al Departament d'Economia Aplicada a la Facultat de Ciències Polítiques de la Universitat Autònoma de Barcelona, autor de nombroses obres sobre el camí cap a l'autonomia, el dic en prou, possible resumir el currículum. Ja des dels anys 60 s'ha implicat en el Sindicat Democràtic d'Estudiants i participant en la Conxinada. Durant els anys 70 participa també en l'Assemblea de Catalunya i comença a participar en l'Organització Internacional Pax Christi, i com s'ha dit, doncs, va co-presidir doncs, amb Àngel Bot i Frederic Volga. Ha estat uns anys president doncs, de Justícia i Pau i com a activista en favor de la justícia social i la pau ha estat implicat en múltiples entitats i iniciatives. També va presentar l'any 2013 la iniciativa de procés constituent a Catalunya, juntament amb Teresa Collades. Bé, doncs, gràcies. Felicitats. Felicitats a l'Espitllera i als ensenyers per organitzar això. Gràcies als que esteu aquí presents. Suposo que desitgeu que sigui breu per l'hora que és. I ja portem escoltant moltes interessantíssimes informacions. Jo només voldria dir tres coses. No repetir la història anat de Sant Antonio, que ho veureu molt bé en aquest llibre que veig de l'Oriol Lohan, sinó tres interrogacions. Primer, l'absoluta incompetència, ignorància i incultura d'aquells que ens governaven i que ens governaven durant 36 anys. Te'n fas creus que no sabien res de res, no sabien res de res que havien de saber. Quan vaig tenir l'ocasió de compartir una jornada sencera amb el cap de policia de Tortosa, perquè m'havia detingut, començava la marxa, allà vaig a la sèrie, i em va fer un interrogatori, això sí que suau, per quadre de hores, vaig poder veure que no sabien res del que passava, ni sabien què s'estava fent. Aquell cap de policia m'anava dient, escolta, en castellà, d'on estan els servicios de intendencia? Perquè pensava que estaven tots pagats a les muntanyes. I dic, el servicio de intendencia és un xicot que tenim aquí, que per cert està tancat al rol, amb una motxilla que portava un botiquí, no? I l'home convençut que li estava demanant coses als serveis d'informació, per sort, eren nefastes, per sort, però no li havien dit res. A l'Àngel Espanyol, tenint l'hora de detinguts, el cas d'aquest responsable policial de la seguida dels alumnes que li va dir en el cap de policia ja ser el nombre del responsable. I quin era el responsable? Lluís Companys, que ja havia parlat el nombre personatges sensacionals. Només t'he de dir, molt de dècada, perquè jo vaig dir emocionalment, s'ha esmentat el meu nom de l'inclin successor de Fraga i Barra, un senyor que encara diu que es diu Rodolfo Martín Villa. Vaig tenir ocasió, que havia tingut, jo he dit, ocasió de notar-lo uns anys abans, perquè l'any 70, amb diferents companys meus, en un bar de Barcelona, que es diu l'Esquerra de l'Eixample, varen crear allà el que era típic del moment, que és l'Associació de Veïns. Van representar els estatuts del governador civil i no se'ls va acceptar. I quan li van preguntar per què no es fan aquests estatuts, que són iguals, que tots vostè ja ha reconegut, ens va respondre, de ustedes a mi no me preocupan los estatuts, me preocupa el nombre, perquè ustedes estaven de la izquierda. I li van dir, oh, però de l'Eixample, no és igual, però de la izquierda. Canvien el nombre i se va tocar i se va tocar. Doncs no és l'home, es va rebafar. I encara que no hi havia cap estat de dret, vàrem intentar posar-lo en pràctica, fent un recurs que es deia tècnicament de alçada en el seu immediat superior. Qui era l'immediat superior del govern de civil? El ministre de la Governació, cada qui voldria el ministre de l'Interior. Va entrar el recurs de Barcelona contra el Martín Villa, que arribés a Madrid, i va arribar a Madrid amb mala fortuna, perquè el recurs va arribar al ministre de la Governació. El ministre de la Governació es deia Rodolfo Martín Villa, que ens ho va tornar a impedir una altra vegada. Això només podria mostrar en quin món estava i quins governants tenia. Era la primera votació comú. Segon, la marxa de la llibertat va ser una preciosa demostració de desobediència civil no violenta. Com té el costum de fer aquest país, com va tornar a fer el mes de novembre de l'any 2014 i com tantes vegades més haurà de fer.
qüestions, amb una carta inicial que ens havia lliurat un dels millors programes que hem tingut a Catalunya, que era Lluís Maria Xirinacs. Doncs ja penso que va enfocar bastant bé quina era la mentalitat, quin era l'esperit que ens acompanyia, que tothom, fos a Cervera, fos a Tàrrega, fos a la Sénia, que fos a Oriana, fos a l'Escala, tothom va ser clarament. Va ser un preciós acte de desobediència civil i molts més que no havien de fer. Tercera qüestió. Aquesta marxa de la llibertat va tenir conseqüències. Ara no parlo tant d'algunes que són molt curioses i molt bones. S'ha dit abans, ens podria dir a prop d'ell, la quantitat de gent que va aparèixer als municipis a les eleccions democràtiques de l'any 78, que va ser, va desmembrar gairebé del tot de les fiscals sense parar el nostre. Però, de totes maneres, sí que això va tenir fort motiu. Tot de poder sortir altres coses. Recordarem que l'any ja va recordar molt bé i que quan s'estava acabant la marxa vàrem estir que havia donat una certa continuïtat i vàrem estar primer un parell de dies reunits a Ripoll i després molts dies més reunits a Barcelona per intentar crear allò que es va acabar dient el camp, que volia dir el col·lectiu d'acció no violenta dels Països Catalans, que no volia altra cosa que trompar tot el pacifisme que hi havia als Països Catalans en aquell moment. Ho vàrem fer amb molta cura, vàrem discutir els estatuts setmanes i setmanes amb reunions d'aquelles encarnes que es feien en aquell moment, i gairebé un any més tard, com dic en el monestir de Ripoll, va néixer allò que ens pensàvem que seria la gran acció pacifista. Malauradament, va néixer morta. Què vol dir que va néixer morta? Que havia sigut tan allò, allò que estava en caixa i abolint la presentació i la preparació dels estudis, que al moment de posar-se a funcionar, ara. Però, atenció, va passar una altra cosa. El canvi no funcionava i com que havíem creat aquesta associació, vàrem decidir una altra cosa, que era llogar un pis. Un pis que es deia el Casal de la Pau. En el que aquestes organitzacions que estaven creant doncs, el col·lectiu i que no havia fet cap col·lectiu, ens van col·locar tots junts. Cada sota tenia una habitació, tenia una sala comuna de col·locacions i tots coneixem aquella gent que estan ara, el Roce crea d'ell. I aleshores, el fet d'estar una mica tots en la mateixa sala, per altra banda, perquè abans de dir que ens tocaven assumir la comissaria, com que ja no com a titulars del local que érem, i en allà hi havia tothom, que els cridaven, escolta, veniu aquí a veure qui són aquests que han fet aquest manifest, teníem uns dictadors molt clars, que els grups de consciència, i abans el Joan amb allà, que l'hi queda així, això els objectors, que l'han d'altres, no sé de què baixo, i sortia un policia que deia, no, és que vostè està de donar despatxo, però els objectors estan de fer despatxo a l'izquierda, ja ho sabem, doncs, explicava una mica com funcionava. Però aquesta conferència va anar molt bé. D'allà en van sortir lluïdes, lluïdes que han tingut continuïtat, la pròpia lluita de la Unió per la Pau, que en aquell moment encapçalava el marxista, però la lluita també dels objectors de consciència, la lluita que va venir donada doncs, també per la gent que era dels comitès antimoderns de Catalunya, la lluita dels candidats que encara us recomano que si podien tenir temps, aneu a veure'ls amb una paciència llarga qualsevol dijous de l'any, de 7 a 2 quarts de vuit de la tarda, a la plaça del Sant Jaume. Fa 30 anys que s'hi reuneixen. De 7 a 2 quarts de vuit, amb una pancarta que faci fred, faci calor, sigui Nadal o sigui el fins d'agost, de gran calor. Aquests són els no violents candidats que també estaven en aquest episodi. Gent de tota mena que després va procurar tirar endavant amb altres comunitats que va néixer la gran qüestió de l'oposició d'urgència que va acabar, atenció, fent desaparèixer el servei de l'estat espanyol, el qual va dir la conquesta, d'aquí en van sortir grups antinuclears, d'aquí en van sortir les primeres campanyes anti-OTAN, i fins i tot si ens allarguessin molt les campanyes en contra de la guerra del Golf, que hi hem vist el curs. Per tant, allò va tenir, jo crec que no van morir. I va deixar una cosa amb la qual voldria acabar, perquè és la màxima cosa. No va radicar en el Nadal del Golf, però sí que va deixar amb gent de marxista. Una associació que es diu Associació Catalana de Solidaritat i Ajut al Refugiat, és a dir, AXA. I per què va néixer? Concretament l'any 78, dos anys després de la marxa de llibertat. Va néixer perquè hi havia una necessitat d'estar pels refugiats, com hi és ara, però atenció, amb gran diferència. En aquell moment a Catalunya hi havia molts refugiats. Venien de la guerra? No, no venien de la guerra, però venien de les dictadures, de la dictadura argentina, de Xile, de Brasil, d'Uruguai, de Paraguai, de Líbia, de molts llocs. Hi havia una cosa que va resoldre. En aquell moment, a tot Catalunya, hi havia 90.000, 90.000
l'època, es van fer moltes i moltes propostes, algunes d'elles van ser fracassades, però tinc la impressió que la majoria eren propostes que d'una altra manera han perviscut, no totes en menys de l'avanç de la llibertat, però sí que ens donen directament la idea que era un conspeci. Aquí ho vull deixar, però abans de deixar-ho, em prometo fer una proposta per elaborar, no sé si l'accentreu o no l'accentreu. Aquí hi ha una companya, es diu Didi Pujol, que potser molts no coneixeu, és un explícita cantant de la Sagrada i de Catalunya. Hem parlat forçosament de Catalunya, ens l'estimem molt, també es diu molt la Lídia, i jo sé que ella és una noia generosa, que si no hi tenia inconvenient, seria capaç de oferir-nos una cançona aquí davant. Si esteu d'acord, si no, la gent. Malalt d'amor pel meu país.
estar fa pocs dies. L'objectiu del Camí Lluna Rosa és fer popular el procés constituent que s'està fent al nostre país cap a la culminació de la seva llibertat i sobirania màxima. Pel que fa a la nostra comarca, dic que la marxa Som farà estar els dies 21, 22 i 23 d'aquest mes de juliol. Hi haurà actes a l'estat de respectives d'estada a Cervera, Guissona i Torà. També podeu afrontar-nos amb el camí per la nostra comarca. Per exemple, Cervera se sortirà doncs, a 10 minuts a les 8 del matí de la plaça de Jota per Guissona. L'endemà doncs, de Guissona a Torà i l'altre doncs, de Torà a Som. Assenyalar també que a la marxa Som doncs, circulen quatre arques simbòliques, una per columna, on es dipositen les propostes que va fer cada porta. La catacomba de Lleida està decorada per tres artistes i carrers, com la proposta de la Unió de Sant Pere, amb la Cresclar de la Sota i el Miquel Vallès de Sant Ramon. L'arca doncs, serà present doncs, als actes respectius de Guissona i Torà. Si voleu saber de més per així, doncs, que quan el vestíbul doncs, hi ha una taula doncs, amb informació sobre la marxa sola. D'altra banda, només em resta donar compte dels agraïments en nom del poble Espitena, a qui represento. Per una banda, doncs, no hi ha un tema extensiu abans, però tot va fer doncs, els membres de la taula doncs, que generosament ens han acompanyat. També doncs, els membres que formen part del comitè organitzador dels 40 anys de la marxa de la llibertat, a la parròquia de Cervera, per les facilitats donades per poder celebrar l'acte en aquest espai, a la paeria de Cervera, els organitzadors de la marxa Som a Cervera i Segarra, el Servei Educatiu de la Segarra, la Segarra de la Independència, els responsables del Fons de Documentació de l'Esquerra Independentista de les Comarques de Ponent, a la Núria, també, per aquest golf magnífic. I a títol personal, també, doncs, com a president de la Fórmula Espitllera, voldria donar les gràcies doncs, a Joan Miquel Camacho i a Jordi Oliva, membres tots dos, també doncs, de l'Espitllera, per la iniciativa i per fer el treball a prou per l'organització de tot aquest acte. I ara sí, doncs, per tancar, doncs, voldríem col·laborar l'acte només llegint el text que va publicar Josep Benet, advocat polític cerverí conegut per tots vosaltres, a propòsit de la marxa com a independent de l'Assemblea de Catalunya. I, evidentment, Josep Benet, un referent doncs, al catalanisme polític. Diu així, quan s'escriu la història del ressorgiment dels països catalans després de la desfeta de 1939, un dels episodis que tindrà un lloc preferent serà el de la marxa de la llibertat. La marxa ha estat més de dos mesos símbol de la voluntat d'un poble, però a més la marxa ha passat per les contrades catalanes predicant amb la presència, la paraula, el cant i l'exemple. El pas de la marxa ha estat una sembra que donarà una collita. Certament la marxa no ha volgut fer-se tal com l'havien planejat els seus promotors. La prohibició general també i la repressió constant contra els marxaires després l'han convertit en una aventura diària. Però a despit de tot, la marxa s'ha fet. La marxa no arriba complet com s'havia proposat. Ningú no l'ha pogut aturar, com ningú no podrà aturar la marxa del nostre poble cap a la llibertat. Bona nit i moltes gràcies.